Un altre cop, després de no sé quants mesos fa que no pujo res. Avui fem un vlog amb la i la presidenta. No, tot. Què t'ho dic? Emma. No, et dic jo, et dius tu. Ara sí. Jo no. Jo sento pressió. Jo crec que tenim cera i ella no. Ui. En fi, sí, tinc les orelles tapades. Ara ja està, se m'han destapat. M'he maquillat malament, però perquè m'he maquillat ara fa res, mentre els feia un story time a l'Emma i la Bruna. Que viva la story time. Que portem des de les 9 amb story Ja, time. però és que m'enrotllo molt, és que és molt llarg la story time. No, però mola. Ja, m'ha fet plantejar moltes coses. Bueno, avui anem a Barcelona a veure un musical. Jo al principi no sabia si venia o no, però com que ho hem pagat amb el Bono Cultural, és com si anéssim gratis. I, bueno, tu al final, com ho saps? Sí. Bueno, amb mi, però amb el meu bono. Sí. Ja. Doncs, estan jugant un partit. Anem a veure el Fantasma de l'Òpera a quin teatre? Al Tívoli. I pots explicar una mica per què et fa tanta il·lusió? Però si tu parles molt. Bueno, mira, els senyors juguen a la petanca. M'encanta jugar a la petanca. Jo no he jugat mai, però crec que és molt xulo. Hem de quedar un dia per jugar a la petanca. Jo jugo amb un amic meu, és jugador d'aquests professionals, en plan, jugar a la petanca. Amic teu de la nostra edat. Què dius? És subcampió d'Espanya. Ha anat a França a fer tornejos i tot. Que heavy. Uau. És això, que anem a Barcelona. Portem, o sigui, fins ara portem. Has d'explicar Sí, el lío que hem de tingut. fet, sí. Mira, tot ha començat. Has d'explicar. Jo ho he d'explicar jo. I és que la meva versió de quan arriba l'Emma. Vale. Doncs, gent, sabeu que ara tinc 80 subscriptors? Ja, Qui que sou? fort, no ho sé. És que no puc veure qui em segueix i qui no. Tot ha començat... Quan tinguis 100 subscriptors, fem una festa de Nadal. Vamos! I Estan tots convidats. avui he començat perquè jo tenia alarma a les... Jo suposadament tenia alarma a les 6:50 o així per aixecar-me, dutxar-me, canviar-me, maquillar-me, tal. De cop me truca algú a les 8:38 en mi. I dic, què t'he dit? Em fa, hola. Hola, així amb uns cabells així. I li dic que no m'ha sonat l'alarma, no sé què. Entro a l'alarma i posava tots els dies menys el diumenge. I jo, normal. I bueno, que jo del meu pis fins a l'estació tinc caminant un quart d'hora ràpid 10-9 minuts. I he anat ràpid i he arribat allà. I comencem a trucar a la Bruna perquè tenim un grup les tres. I comencem a trucar a la Bruna i el Bruna no respon. Que no té iPhone no li sonarà. I no li sonava. I li dic a l'Emma, anem a la residència. Al final, doncs, efectivament, hem anat l'Emma, jo, la seva mare i la Maria de la seva mare a la residència de la Bruna. No, espera, jo comparteixo com a habitació amb una companya. És veritat! Què passa? Que jo per despertar-me és impossible i em poso 1000 alarmes amb el volum a tope perquè si no no hi ha qui m'aixequi. I vaig dir, bueno, pobreta, estem a diumenge i va arribar tarda a casa, poso l'alarma super fluixeta, així que que sento jo, no sé ni ella ni jo. Total, que de cop miro el mòbil i sento com l'alarma super fluixeta i mira que bé, ja m'he despertat, que guai, a les 8:30, l'Emma trucant-me, em diu, Insist, teníem el tren a les 8:20. sí, i jo, merda, sento que truquen a la porta, obro, amb els meus pelos tots pentinats, amb la cara de dormir, en plan, jo, Emma, ho sento, perdona. A més he pensat, avui em vull llevar aviat, maquillar-me, estar-me guapa, vestir-me... No, 10 minuts i et sortim tirant d'allà. L'Emma ens ha dit, aneu a elegants, l'únic que acaba elegant és l'Emma. Amb el meu trajecito, que sembla que sigui dependenta de l'estradi, perquè vaig tota És veritat, et queda molt bé. Jo i la Bruna anem normals. Sí. A penja anem. Sí, Anem. Estem vives, hem menjat. Bueno, hem begut un cafè. I jo, un cop de sac. I ara, pues eso, anem cap allà. A mi em fa molt mala panxa, perquè ahir vaig menjar, no sé, coses rares. Salut! I no sé què dinaré, però em fa mala panxa. I elles, no sé... Gent, ja hem arribat. Bueno, sí, hem de començar a buscar un lloc per dinar, perquè com que l'obra és a la 1 i no sé, durarà com 2 hores. I mitja. 2 i mitja. 2 i mitja, doncs hem d'anar a dinar.
Sí, són les 12 ara. És perfecte. Vale, sí, anem a dinar i ja està. I teatre. Estem aquí. Va, bien. Hem d'esperar un minut perquè ens obrim, perquè és Un minut. Bé. Ja està. Fins ara. I cap allà. M'he demanat una amanida perquè em fa mala panxa. Suposo que per la regla i no sé. I ella s'ha de... Què t'has demanat? Ella y las sus seguidores en plan Carbonara. I tu? agrio de olio. Ah. I ja està. A dinar. Aprofita tothom. Thank you, igualment. Acabat de sopar. De dinar. No, ningú no s'ha acabat el seu plat. No sé per què, no teníem ganes. És molt aviat. Ja, però és que m'he menjat... O sigui, bueno, no m'he ni acabat una amanida i la amanida, o sigui, realment no tipa, però no sé, no tenia gana. I és raro que jo no tingui gana. Ha sigut comprat. Sí. Plan, perquè posaven com quantitat en un plat petit, llavors te quedaves Sí. com empatxada de seguida. Ja, ha sigut molt estrany. Però estava molt guai. Sí. Ens ha agradat. Ja estem. Ens ha costat una barbaritat trobar el lloc. Les butaques, les files... Ja, quin estrès. Tres cadires les picanetes. I diguem, potser anem allà. Estàvem al centre, estàvem tan cap al Ja, costat. és un lloc perfecte, o sigui, no és broma. Jo em sento ara mateix perfecte. Sí, super. No podem gravar la funció, però ara no estan actuant, així que... Nois i noies, ara mateix estem a mitja part. He anat a la veu que m'estàvem morint de ganes d'anar-hi. De fet, ara començarem. I ens queda una hora i mitja. Ha estat molt bé. A mi de moment... Ah, vale. Bueno, m'està agradant. Tu t'agrada? La Bruna es dorm. Sí, que si s'adorm, que li he fet així, dic, Bruna, hi fa. I l'Emma em diu... Jo sóc com una nena petita, així. Ja, i tant sento la mà de l'Emma així agafant-me, i jo llavors per sobre. I també amb la Bruna faig així. Espectacular, però vull dir, la llum i tot. Ja, sí, està sent un teatre, obra musical, el que sigui, superguai. Després ens veiem. L'Emmi vol fer una foto. Mira com se mou el nas. Mira com se't mou el nas. Hola, hola, caracola. Ja ens hem parat a un banquet. Bueno, un banquet, no sé què és això. Estic que no puc com obrir els ulls perquè estava Pel com molt sol. a les fosques i de cop està amb molta llum. Hem vingut a agafar una poma amb l'Emma perquè teníem gana. I, òbviament... Una girafa. Tu tens una poma vermella i una poma... I jo... Puc parlar? Olins, la Natàlia m'ha deixat de... Com es diu? Fer de càmera? Això, estic intentant que no me robin en el tren. Rodalies. Ara, I la Bruni ha marxat. Bruni, t'estimem. Connected to the Estem al tren.